Hola a tots i totes i benvinguts a un nou Fem Esport. Com cada divendres, evidentment, anem a analitzar tot el que va ocórrer este cap de setmana, que ja els dic que és prou amb el retorn de la Lliga de Regional Preferent, també en primera i segona regional, i un partidàs en bàsquet per a intentar oblidar-se del passat i buscar sols el futur. En futbol, intentarem desfer-nos dels fantasmes de la nostra Copa per part del Club de Futbol Gandia i pensar sols en la competició lliguera per a intentar tornar a eixa senda de la victòria que tants béns ha portat al conjunt blanc i blau. Per tant, amb tot això, comença Fem Esport. I com dèiem, torna a la competició lliguera regional preferent en el grup quart en un partit, el del Club de Futbol Gandia, que es juga demà a les 4 de la vesprada en l'estadi Guillermo Amor de Benidorm, on el conjunt blanquiblau ha d'oblidar-se de tot el que va ocórrer en la nostra Copa, ha de desfer-se d'eixos fantasmes i pensar i centrar-se tan sols en el gran estat de forma que ha demostrat en la competició lliguera des de pràcticament l'inici de la temporada. No oblidem que porta 10 victòries consecutives el conjunt blanquiblau en competició lliguera, repetisc, i ha de seguir amb ell eixa senda de la victòria el que resta de la temporada, encara que pot tropeçar-se en alguna ocasió, evidentment, però ha de seguir en eixa senda de la victòria. El Club de Futbol Gandia visita, com dèiem, el camp de l'Atleti Benidorm en el Guillermo Amor demà a les 4 de la vesprada per a enfrontar-se a un equip, el Benidorm, que en les últimes setmanes, bueno, en primer lloc, que és colista i que degut a això, i ja sé on anava, en les últimes setmanes ha fet fins a 9 incorporacions de jugadors, sobretot la majoria d'ells molt joves, per a intentar canviar l'ordre de l'equip i també eixa senda de la derrota a la que estava massa habituat. 9 jugadors en concret, 4 de la zona defensiva, 4 de la zona d'atac, en concret 3 davanters, i un més, el nou jugador, que serà de la zona de la medular, un mig centre, per a intentar donar equilibri al conjunt benidormenc. Un partit, este, que encara que el Benidorm siga colista, serà trampa. Estem segurs que té eixe condicionant de trampa per un simple motiu, i és que Adrià Ferrandis constantment se'l coneix per analitzar al detall a l'equip rival, i en aquesta ocasió ho tindrà difícil perquè la majoria d'aquests jugadors possiblement debuten contra el Club de Futbol Gandia, i d'ahí, bueno, que siga molt complicat poder analitzar al detall com serà el joc del rival en este proper partit. Per tant, partit importantíssim per a oblidar-se dels fantasmes de la Copa i seguir en la senda de la victòria en la Lliga, demà a les 4 de la vesprada en el Guillermo Amor front al Atlètic Benidorm. Això serà demà, però diumenge es jugaran els altres dos partits dels equips de la nostra comarca. El rival del Club de Futbol Gandia, que veuen en les seves pantalles, la Unió Esportiva Tavernes, s'enfrontarà a l'Olleria el diumenge a les 5 de la vesprada en el camp municipal de la Solana per a fer un poc el mateix que li passa al Club de Futbol Gandia, però a la inversa. És a dir, mantindre el grandíssim estat de forma que va demostrar en el Guillermo Lago en la nostra Copa i oblidar-se precisament del que li estava ocorrent en la competició lliguera al conjunt dirigit per Edu Revert. Un Edu Revert que, recorden a més, ho ha dit en diferents ocasions, no mira el rival, sempre es mira a si mateix en el seu joc i intentarà portar el joc Bayer a la Solana per a intentar sumar els 3 punts quant abans millor. I el Club Esportiu La Font, que també va ser un dels últims rivals de l'equip Bayer, s'enfronta també el diumenge en la Plana, ahir en el camp que tenen en les seves pantalles, al Club Esportiu Xàbia. Una rivalitat que a principi de temporada podríem dir inclús allò de que era un rival d'una altra competició, però que després d'eixa grandíssima mala ratxa que ha tingut l'equip de Xàbia, s'enfronten ara mateix pràcticament els dos en un objectiu semblant, que és estar en eixa zona intermitja de la taula, en la zona de la tranquil·litat. Serà el diumenge a les 4:30 de la vesprada en la Plana, Club Esportiu La Font, front al Club Esportiu Xàbia. I estos són tots els equips, tots els partits
de la jornada d'este cap de setmana en regional preferent en el grup quart. Demà, Racing al GMC contra Ontinyent, partit important per al que faig a l'Ontinyent per a saber a la distància que es quedarà el club de futbol Gandia, serà a les 3 i mitja i a les 4 l'equip blanc i blau, com dèiem, en el Guillermo Amor, front al Benidorm. I ja el diumenge, tota la resta de partits. La Font Xavi a les 4 i mitja en la plana, el Pedreguer, que en el municipal de Pedreguer rebrà el Calp a la mateixa hora, i ja la resta a les 5 de la vesprada, la Nucía en Cocentaina contra el Contestano, el Tavernes, com dèiem, en la Solana, front a l'Olleria, el Sueca en el Diego Mena Cuesta front al Dénia i el Muro que rebrà en la Llometa al Racing Benidorm. I ahí tenen en les seues pantalles els partits també de primera regional en el grup 7. Una jornada que de segur és de nou important per al devindre més immediat dels equips de la nostra comarca. Ahí tenen el primer partit que es disputarà entre els nostres, serà eixe derbi comarcal entre la Unió Deportiva Portuaris d'Isarp de Quique Cunyat i el Daimús de Llorenç Mellado. Serà demà dissabte a les 4 i mitja de la vesprada en el Fort Llopis. A la mateixa hora el Bellreguard es desplaçarà fins al TEA per a disputar en les Garganes un partit complicadíssim contra el líder de la categoria, contra la Unió Esportiva Altea. I ja a les 5 i mitja de la vesprada, de nou, derbi comarcal entre el Xeraco de Toti i el Real de Gandia de David Martí. Serà a les 5 i mitja de la vesprada en el municipal de Xeraco. Hi ha el diumenge tan sols dos partits entre els equips de la nostra comarca, però també està eixe Polop Pego pel matí, un Pego que, recorden, ha deixat de tindre a Àngel Ayón com a entrenador, i veurem què passa en este nou de vindre de l'equip pegolí. Hi ha entre els nostres el Racing Rafelcofer en les Costeres, s'enfrontarà al Gorgos Club de Futbol a les 4 i mitja de la vesprada, i la Unió Esportiva Oliva de Patxera a les 5 de la vesprada jugarà en el Morer front al Cullera. Això en primera, i en segona regional tenim una nova jornada també entre els nostres de la comarca de la Safor. El Conde de l'Alqueria de la Contesa jugarà a les 4 de demà front al Llutxent. Derbi, podríem dir, comarcal entre l'Atlètic Gavà i el Safor Club de Futbol en el municipal de Tavernes a les 4 i mitja de demà, i el Ròtova que rebrà a l'Ondarense a les 6 i mitja de la vesprada del dissabte. Ja el diumenge el Villalonga a les 11 del matí jugarà front a l'Orba en la Marjal, el Piles s'enfrontarà al Beniarbeig en el camp de Girona de Beniarbeig, i el derbi comarcal entre l'Almoines, el Colista i la Unió Esportiva Beniopa en el Pep Castillo d'Almoines, on podrà ser, no se sap encara si es podrà viure, el debut de Raúl Bravo en la Unió Esportiva Beniopa de Joano Fuster. El Benirredrà tancarà la jornada a les 5 de la vesprada en el camp del Verger. I arriba una nova jornada per a l'Àngels Vision Units pel Bàsquet Gandia. Una jornada per a demostrar si aquest equip està fet per a estar entre aquests tres equips que lluitaran per l'ascens o per la fase d'ascens a la Lliga de Plata. I és que demà mateix, a les 8 de la vesprada, l'Àngels Vision Units pel Bàsquet Gandia, dirigit per Alejandro Mesa, s'enfronta res més ni res menys que al nou Bàsquet Paterna, la bèstia negra, podríem dir, de l'equip Gandia. I és que en tota la primera fase, en els dos partits de la primera fase, l'Units pel Bàsquet Gandia no va poder vèncer a l'equip de Paterna, i ara, si aconseguiren la victòria este mateix cap de setmana, segur que s'oblidarien aquelles derrotes, perquè esta, al cap i a la fi, és la que val en la segona fase. Per tant, a les 8 de la vesprada, en el pavelló de Paterna, el nou Bàsquet Paterna rebrà a l'Units pel Bàsquet Gandia. Un Units pel Bàsquet que, recordem, arribarà una altra vegada més entre cotons, com sol dir-se, perquè a la baixa de Sergi Bordes hem de sumar la de Liam McGirk, que es va lesionar en l'últim partit front al nou Bàsquet Paterna, front al nou Bàsquet Torrent, disculpen, i s'enfrontarà, no podrà estar demà front al Paterna. Això sí, dos notícies positives. Una, la de Andy López, que la setmana passada va poder jugar els seus primers minuts, i la de Jovi Merencio, que és inclús més important encara perquè torna a la convocatòria i podrà disputar els seus primers minuts després de la greu lesió que va patir a final del 2021. Sentim al segon entrenador i ajudant d'Alejandro Mesa a analitzar el partit de demà. Sentim a Manu Herrera. Bueno, este sábado, tercer partido de la jornada de la segunda fase de ascenso a la Liga de Plata. Segunda visita fuera de casa, donde visitamos el campo del Paterna. Equipo donde no pudimos ganarle ninguna de las dos veces en la primera fase y donde tenemos muchas ganas de hacer
el mejor papel en esa última derrota que tuvimos allí. En cuanto a nosotros, venimos de hacer una semana muy buena, recuperando jugadores y sobre todo muy buenas sensaciones, que seguro que que las necesitaremos en ese partido del sábado. Así que vamos a ver si podemos llevarnos la victoria y seguir sumando victorias. Vamos a por ello. I com dèiem, ahir era un dia molt especial per a l'atletisme de la nostra ciutat i és que s'inaugurava el pòrtic que veuen a les seues pantalles en memòria d'una llegenda i pioner de l'atletisme a la nostra ciutat com és Toni Herrer. És una persona que tenen en eixa imatge icònica que va faltar el 2015 i que des d'aleshores no s'ha oblidat ni se n'ha anat de la memòria de tots els que estimen l'atletisme a la ciutat de Gandia. I per això, el passat desembre, després d'una proposta del Club Atletisme Saforteica, de l'equip, del club en el que sempre ha militat Toni Herreros, la pista d'atletisme de la ciutat de Gandia va rebre el nom d'esta llegenda de l'atletisme de la nostra ciutat. I des d'aleshores s'havia proposat fer o construir este pòrtic a l'entrada de la pista d'atletisme per a que tots els atletes i totes les atletes que vagin a entrenar i a competir a la nostra pista d'atletisme municipal hagin de passar sí o sí baix la imatge de la llegenda de l'atletisme de Gandia, Toni Herreros. Ahir s'inaugurava este pòrtic i allí vam estar nosaltres per a parlar amb els polítics i també els familiars que estaven en este acte inaugural. En primer lloc sentim les paraules d'Amparo Victòria, Amparo Victòria, dona de Toni Herreros. Parlava amb ella Kevin Marquina. Bueno, Amparo, imagine que molt orgullosa de, sobretot d'este reconeixement, d'este homenatge i amb tota la gent que ha vingut així al poliesportiu, no? Molt orgullosa, agraïda, trista, tot és una barreja de sentiments el que tinc en aquests moments, però molt bé, molt, molt contenta, la veritat. Igual que Toni era un dels pioners de l'atletisme a Gandia, sí. Una persona que estava encantada amb la seva llavor. Sí, ell era un... Per a ell l'atletisme era l'esport per excel·lència, ell era... I, bueno, i ho feia amb molta passió i es volcava en tots els atletes, tant xiquets com majors, com... era el seu món. I a més que ha entrenat a esportistes, atletes que han sigut molt importants a nivell nacional. Sí, sí, ha tingut atletes molt bons, i... però per a ell tots eren importants, perquè a ell el que més li agradava era que la gent participara, que disfrutaren en l'esport. Ell deia sempre, les victòries ja vindran, però ara a treballar, i ha tingut gent de totes les classes, i tots han sigut importants per a ell. En què et quedes d'aquest petit homenatge que hem fet a ser poder esportiu? Pues en queda en això, en l'estima que li té la gent perquè ell s'ha volcat en tota la gent sempre i ara estem rebent pues, això, agraïments i tot el reconeixement de la gent que cap a la seva persona. I això pues, per mi és un orgull molt gran. Com no podia faltar, evidentment també estava l'alcalde de la nostra ciutat, l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, per a retre homenatge a Toni Herreros i també comentàvem amb ell esta inauguració, així com la figura de la llegenda de l'atletisme de Toni Herreros. Sentim a José Manuel Prieto. Bueno, alcalde, un homenatge més que merescut i a la vista està tota la gent que s'ha acostat així al poliesportiu, no? Sí, la ciutat el que fa és reconèixer a les seues persones més il·lustres, a les persones que mereixen per tota la contribució a l'esport i a la seva ciutat, no solament el reconeixement a eixa llavor, a eixe fruit del treball de tants anys, sinó també al seu llegat, a la projecció del millor dels nostres valors, del que ens defineix com a col·lectiu, del que ens defineix també com a ciutat, i Gandia devia un reconeixement a les seues persones més il·lustres, en este cas a Toni Herreros, amb l'estima que Gandia li té i almenys per a tornar-li una part, encara que siga poqueta, del molt, del moltíssim que hi va donar a Gandia. I a part d'un Toni que ha sigut un apassionat de l'atletisme des de sempre i un dels pioners així a Gandia. Sí, Toni Herreros és un dels grans entrenadors d'atletisme, preparadors i el referent del que avui és el bressol de l'atletisme a la nostra ciutat, de l'escola d'atletisme, que és una de les més nombroses de la Comunitat Valenciana i preparador d'esportistes, ànima mater de moltes de les coses bones que ens han passat a l'esport. Crec que sols per això mereixia este reconeixement. I finalment, també la regidora d'esports de l'Ajuntament de Gandia, Lídia Morant, no podia perdre's, evidentment, esta inauguració i és que unia i molt a Lídia Morant junt a Toni Herreros, perquè entre altres coses va ser també cap del Servei d'Esports Municipal de la nostra ciutat i d'ahir també eixa unió entre els estaments municipals
i l'esport de la ciutat de Gandia. Per tant, volíem també saber l'opinió i com sentia a Toni Herreros, la regidora d'Esports de Gandia, Lídia Morant. Bueno, Lídia, un homenatge més que merescut i a la vista està tota la gent que s'ha apropat així al poliesportiu, no? A la pista Toni Herreros de l'atletisme. Pues sí, és un homenatge que, bueno, que estàvem preparant des de fa mesos, que es va fer a través d'una proposta del club on Toni Herreros va fer la seva principal tasca com a tècnic esportiu, que a més va ser validada per unanimitat en el Consell d'Esports, per tant que compta en el consens de la societat del món esportiu a la nostra ciutat, i que va ser aprovada per Junta de Govern el dia 9 de desembre. Aleshores el que hem fet ha sigut pues esta obra, no, d'accés on fica el nom de Toni Herreros en el seu record, amb una imatge de més molt característica d'ells, que ja hem vist moltes vegades, sobretot en la deuca nocturna de la ciutat, que també és memorial Toni Herreros, i que, bueno, jo crec que és una mostra, no, de la seva trajectòria, del seu bon fer en la nostra ciutat, vinculat al món de l'esport i molt particularment al món de l'atletisme, i que pues és més que merescut, i que, bueno, que estem pues també contents i orgullosos d'haver comptat amb persones en la nostra societat com va ser ell. Gràcies. I precisament volem despedir-nos d'aquest Fem Esport d'aquest divendres amb les imatges de l'acte d'ahir, d'esta inauguració del pòrtic en honor i en menció a Toni Herreros, que ja per sempre cada persona que entre a la pista d'atletisme del poliesportiu de Gandia haurà de passar per baix d'eixe nom de la llegenda de l'atletisme de la ciutat de Gandia. Nosaltres ens despedim amb les imatges, com dic, d'eixa inauguració. Tornarem dilluns amb tot el que ocorrega en l'esport d'este cap de setmana. Disfruten precisament del cap de setmana i ens vegem el proper dilluns.